Estem aquí i ara pujarem al parc del Montserrat. Pujarem fins al pic. I també entrevistarem uns quants experts que ens saben molt. Ens descobrirem els misteris del parc i junts farem un bon recorregut. Som-hi! Som-hi! L'espurna de la història i avançant a pas valent hem encès dins la memòria la flama d'un sentiment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiments. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiment. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Hola, estem aquí al Puig de Calm i aquí davant tenim uns corredors d'èlits. Aquí el grup de corredors del Puig de Calm. Què? Som l'equip més ràpid del món. Tardem una hora i mitja a pujar, però 15 minuts en baixar. I voleu dir que això no és una exageració? No, és veritat. Vols que ho demostrem? Podríem fer una demostració. Ara ens faran una demostració. Vale. Jo també soc del grup, però jo en vez de córrer em fa mandra, o sigui, jo vaig amb teletransportació. Aquí tenim un especialista del Centre Florista de la Garrotxa que ens explicarà una flor. Aquesta flor és l'única que hi ha al món al Puig de Calm. Es diu, tu t'expliquis en llatí. Tenim, és de pètals liles i puntets grocs. És molt maca. Serveix per curar la grip. La flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Viure sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent transportant sentiment. Viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Aquí tenim el doctor Alzina, expert. Hola. En la geografia del parc del Puig de Calm. Unes paraules, si us plau. Vale. Bon dia a tothom. Com podeu veure, aquí hi ha diverses muntanyes, que totes són del parc Puig de Calm, que allà hi ha un poble que viuen els enanitos. I per aquí no ho veieu, que hi ha colors, molts colors, però el rosa no hi és. Això vol dir bon senyal. Ja està. Adeu. Bona tarda, estem un altre cop aquí, però amb un altre especialista. Ara ens explicarà totes les estadístiques de les vaques de Puig de Calm. Miguel? Hola, sóc el cuidador de les vaques, en cap veritat el meu doctor Alzina és el que se'n cuida més, però jo sóc el que les cuido. I si voleu us diré algun nom de vaques. Mira, aquella d'allà es diu Paquita, l'altra es diu Anita, i aquesta que va néixer es diu Manolo. Aquesta que hi ha aquí, que sempre se posa així com la més protagonista, es diu Irene, l'espanyolista, sempre toca la guitarra. Gràcies. Hola, estem aquí un altre cop amb el doctor Zina, que no solament és geògraf, com ens havia dit, sinó que també és expert en el camp de tifes que tenim en tot aquí al voltant. Unes paraules, doctor Alzina, sobre aquest fenomen? Bueno, aquí tenim les caques, per exemple. Bueno, ara no les puc tocar perquè tinc les mans netes, perquè he dinat. Però si no, us la tocaria i diria el que hi ha dintre. Veieu aquesta cosa que hi ha aquí, que és un marró amb una mica d'herba? Això són les plantes que es mengen. I això d'aquí són els típics escarabats que entren a dintre. I que mengen merda. I que mengen tot el que els hi sobra les vaques. Aquí està el meu ramat de vaques, que us diuen adeu. Bona tarda. Oh! Una calera xafada! Em curava la grip! No! Pobre! Les vaques de la granja d'Alzina no treuen llet, treuen bacaulat.
veu millor. Veu a casa. Tenim l'aigua de la font de la Tornavisa, una aigua no oxidada, incolora. No té gust, no té olor. És perfectament aigua cristal·lina que baixa des del pic de Puigsacalm fins aquí, a la font de la Tornavisa. També tenim aquí una Això... També tenim aquí una Això... Ja, apropa-t'hi. Aquí tenim la Mare de Déu de les Ulletes. Una Mare de Déu tallada a la pedra, perfectament cuidada. Si no, ja estaria trencada. Aquí tenim uns especialistes de bolets que ara venen corrents. Hola, hola, quin bolet! Què és això? Què és això? Tranquils, que ja ho sé. Això és una mucosa molt bona per menjar-se-la. Ja ho veureu. Això es talla així. Mira, veus? Està molt bo, no és dolent. Ja ho veureu, proveu-lo. Ara el posaré a la bossa per conservar-lo. Adeu. Tenim l'expert, l'ajudant del doctor Xena, que també es cuida de cuidar-les. Ens en dirà alguns exemples. Bueno, si voleu que us en digui uns quants. Allò, aquest arbre tan petit, és un boix. Aquest de més a l'esquerra, que és, té un tronc tu i això, és un faig. Veiem que té alguna formiga, però no passa res. Ja és natural, és això. Gràcies. Aquí tornem amb l'especialista de bolets, que ens ensenyarà aquest tipus de bolet en aquest arbre. Mira, aquí tenim un arbre, que és del faig, com diu en Miguel, d'arriba, que hi ha bolets de soca de colors. Són, no són comestibles, només us aviso. No us els mengeu, vale? Aquí, fins aquí. Bueno, ja per acabar, volem donar les gràcies a... als nostres experts que ens han acompanyat avui. El doctor Alzina. Gràcies, Oriol. Gràcies, Miguel. I gràcies, Pau. Fins una altra. Adéu. Adéu.